Soc Manel Alonso Català, soc escriptor, he publicat llibres de poesia en aquesta mateixa editorial, publicats Si em parles del desig, i també soc narrador i en aquesta mateixa editorial he publicat Els somriures de la pena. Si em parles del desig és un llibre de poesia eròtica, és a dir, en el que el sentit, tot allò de l'imperi dels sentits està molt marcat. És un llibre en el que no és una poesia en què la paraula és molt important, en què és una poesia entendible, en la que se parla de coses importants, en la que se parla del sexe lligat a l'amor, és a dir, en la que s'intenten trencar tabús i crear bellesa a través de sentiments molt íntims i molt, molt profunds del ser humà. A mi m'interessa, més que el haiku així en concret, m'interessa el microtext, és a dir, allò que se diu el microrelat, algú diu que és el nanoconte, m'interessa la frase breu, és a dir, m'interessa el haiku, però també m'interessa allò, els rodolins, m'interessa allò breu, concís, que és com un flash, és a dir, un flash en paraules, m'interessa molt, sempre m'ha interessat molt aquest tipus de literatura. De fet, jo tinc un llibre que es diu El carrer dels bonsais, que compta relats molt breus. Una literatura que m'interessa, el haiku, me dona peu a poder treballar i aquestes coses, però també estic utilitzant altres tipus de composicions poètiques. És un llibre que jo crec que a molta gent li copsarà, i en després és un llibre que està molt obert. És a dir, el poeta no marca una sentència, sinó que suggereix. És a dir, jo crec que el millor erotisme és el que suggereix, el que ens suggereix i està obert a la nostra imaginació. I este poemari està igual. Un poemari que més que dir les coses explícitament les suggereix.